semblava que tothom estava d'acord amb aquells Jocs Olímpics tal com s'estaven desenvolupant, no? Com a mínim la preparació i tot això, no? Però no és veritat, també hi havia sectors, i entre els quals hi érem nosaltres, sectors de l'independentisme, però no només de l'independentisme, o a mínim de l'independentisme on jo militava, d'acord? Que qüestionàvem aquests Jocs Olímpics. El dia 6 de juliol de l'any 92, em detenen a Montcada i Reixac, que és on vivien els meus pares, que hi havia previ anat a veure'ls amb ells, i m'apliquen la llei antiterrorista i se m'emporten primer a Manresa i després a Madrid, on estaré incomunicat fins al dia 10. Se m'emporten a Manresa. Allà a Manresa em diuen que m'acusen de pertany a Terra Lliure i que m'apliquen la llei antiterrorista. Allà a Manresa em tenen tota la nit lligat amb una canonada d'aquestes que hi ha de la calefacció, així és, lligat tota la nit. El van agafar la bossa de plàstic, l'apretaven pel darrere, fins que l'ofegaves i tu intentaves respirar i el plàstic s'enganxava a la boca. Això a ells li deien la màquina de parlar, diu que quan volgués dir alguna cosa que aixequés una mà, no? Clar, jo aixecava la mà perquè m'ofegava, evidentment no, al final acabaves inventant el que ells volien, no? Que m'inventés un relat que havia conegut una persona, que aquesta persona era de Terra Lliure, que havia de portar un llibre, però, bueno, unes històries realment rocambolesques, però que ells volien que jo acabés dient, no? Em van posar uns cables a la mà, a les mans, em van fer agafar els cables, saps? Jo recordo que no els van arribar a connectar, però jo psicològicament en aquell moment em vaig ensorrar. I perquè dic, bueno, fins on volen, què volen que digui, que jo els explico tot el que vulguin i més. Vaig anar al cap d'una setmana o 2 dies, no recordo ara exactament, a un acte a Sabadell, de denúncia dels fets aquests, eh? I la primera vegada que anava allà i vaig explicar el que m'havia passat. Després jo no vaig poder mirar la cara a la gent. Jo vaig tenir l'oportunitat de poder explicar després el que jo he viscut en moltes ocasions. I això, vulguis o no, és una manera de compartir també el dolor. No? Deus haver vist, per exemple, la imatge de l'arquer, sí, encenent el paveter amb una fletxa. Ho he vist moltes vegades. Fem part de la història d'aquest país i... Aconsegueix emocionar-se? No, gens. Amb el temps ja no ho veig amb rancúnia. Això és important per mi, eh? Però d'això, veure-li coses positives em costa. I em va cridar l'atenció la primera, hòstia, hem passat 25 anys, primer aquesta, tants anys. I segona, dic, hòstia, estaria bé que es pogués parlar d'això amb serenor, amb tranquil·litat. En el nostre cas s'ha de poder parlar. No és el centre del que va passar, ni de bon tros, som conscients. Però sí va ser un cas rellevant i, malauradament, no va ser únic. Poder va ser el que vam aconseguir portar a Estrasburg i guanyar, això sí.